Bloomberg. És una edició que havia d'estar a l'alçada dels llibres que fa aquesta editorial, que és Cristóbal Colón de Corsario a Almirante. I també ha fet un pròleg d'aquest altre llibre, editat per Destino dins de la seva col·lecció d'Imago Mundi, El último viaje de Cristóbal Colón, de Klaus Brinkbaumer i Clemens Oges. No sé alemany, per tant no sé si es pronuncia exactament així. Quan li va agafar a vostè la seva passió? Quan es va enamorar? Lo mío es mucho menos intelectual. Terminé la licenciatura, era verano, no sabía muy bien qué hacer, y mi marido, que estaba trabajando sobre los mitos americanos, pues me dijo: ¿por qué no recoges los autógrafos de Colón en un paperback, que no están nunca recogidos? Y así autógrafos. Los autógrafos. Y empecé haciendo eso, y tardé 7 años en publicar el libro. Yo no soy tan rápida como estos muchachos. Y después ya me engolfé, como diría un clásico del 16. Pero vamos, empecé de una forma total y absolutamente... Tan interessant, tan apassionant és la figura de Cristófor Colom. Sí lo es, porque yo llevo ya 30 años con él. Imagínese. No el detesta? A veces sí. Bueno, anem a veure el personatge. Jo començaré amb una provocació seva. Vostè en el seu llibre diu que Colom, barceloní, de pares mercaders i navegants, noble, diputat, governador, militar, navegant, corsari, membre del Consell d'Estat en formació jurídica i fiscal, amb un germà que era president de la Generalitat i un altre pertanyent a l'Església, avesat a les tasques de govern, amb escut d'armes, seguidor de la causa del condestable de Portugal i de Renat d'Anjou, en tant que reis de Catalunya, addicte per tant al casal d'Urgell i a la seva descendència portuguesa i addicte alhora a la Casa Reial de França. Punt de partida. Vostè defensa tot això. Sí, no es podia dir més ben dit. Ho he tret del seu llibre. Sí, per això, perquè està molt ben dit. De fet, el que nosaltres aportem des de Catalunya a la panoràmica del Colom universal és la relació amb els Colom de Barcelona. Aquests Colom de Barcelona els va començar a destapar als anys 20 un historiador peruà que es deia Luis Ulloa, que ell va sentir el rumor que en Colom era gallec, va començar a investigar els coloms gallec i va acabar vivint a Barcelona, furgant en els arxius i aportant les seves hipòtesis sobre la catalanitat d'en Colom. A partir d'aquí, de l'any 27 fins ara, aquesta família s'ha anat nodrint de noves proves documentals i tot el que jo dic simplement ho he anat recollint d'estudiosos que ho han anat editant. Per tant, els Colom de Barcelona són una família de mercaders, són diputats, tenen personatges a la cort, tresorers, són els fundadors de la taula de canvi, un dels bancs més antics d'Europa, per no dir el banc més antic d'Europa, són vicealmiralls, connectats amb els almiralls Bertran, connectats amb els almiralls Cardona, connectats familiarment entroncats amb els almiralls Cabrera, connectats amb la Casa Reial de Portugal, amb la Casa Reial de França i amb la Casa Reial Catalana. O sigui, quan busquem aquest Cristóforo Colombo, que és polític, militar, corsari, navegant, amb coneixements de fiscalitat, amb coneixements de dret, perquè és el cap de l'Audiència Virregnal, quan busquem amb quina mena de família es podria relacionar, veiem que els Colom de Barcelona doncs, se li ajusta perfectament. Fins i tot tenen les mateixes idèntiques armes. Doncs, davant d'això, jo explico el que trobo, sense ganes de polemitzar ni res, explico com un senyor que està mirant en una gruta i troba unes pintures rupestres i diu, he trobat això, i aquí ho dono per al coneixement públic. No és cap àmbit de polemitzar, però sí que entenc que sobre el coneixement hi ha sempre inherent una polèmica, perquè són unes teories les que s'imposen i unes les que queden sota l'estora. Els altres contertulis estan d'acord amb la definició tan completa que ha fet el señor Bilbeny? Sí, es verdaderamente asombrosa, porque los demás también podemos encontrar un mismo personaje, que todo el mundo, todos sus contemporáneos dicen que es genovés o de la Liguria, que tiene un hermano que se llama Diego, que tiene un padre que se llama Doménico, que tiene un sobrino que se llama Juan Antonio y otro sobrino que se llama Andrea, que vienen a reunirse con él, que comen del que ha triunfado en Castilla. Si todos sus contemporáneos dicen
que era italiano, si le acusan de querer entregar las Indias a los genoveses, si nadie hasta el siglo XIX dice que es de otro lado, ¿por qué vamos a enmendar la plana? Es decir, que a mí que me den documentos, es decir, paralelismos puede haber muchísimos, también los hay en Mallorca, los hay en Galicia. Sí, el problema fondamentale sono i documenti. El problema fonamental són els documents, en el sentit que existeixen documents, els publicats per Consuelo Varela, però també documents genovesos, uns 200 documents, o sigui que no són pocs, i jo crec que si hagués estat català, cosa independent del que jo penso i sostinc, que és genovès, com diu tothom d'altra banda, penso que els catalans de l'època haurien fet alguna cosa, i fins i tot el mateix rei, perquè hauria tingut una raó més per dir la seva en aquesta qüestió, i això no va ser el cas. Per què? Per mi aquest és un punt fonamental, independentment del fet que existeix una documentació que diu el que deia precisament Consuelo Varela fa un moment i explica la història anterior d'aquest personatge. Això pot ser interessant saber-ho. Hi ha alguna cosa que ell ocultava, això sembla evident, sobre la seva identitat, sobre el seu origen, no? Per mi, el que és realment important, més que el lloc on va néixer, és el context gràcies al qual ell va poder fer el seu viatge. És a dir, quan Colom torna, ell a qui escriu és a Lluís de Sant Àngel, que és el banquer valencià, ciutadà de Barcelona, que va convèncer la voluntat vacil·lant de la reina Isabel, per exemple, i que és qui va aconseguir els diners, no les joies, que aquesta qüestió de les joies empenyorades pel Nou Món és una llegenda històrica que ja 1916 doncs es va descartant, no podia tenir les joies empenyorades, no? I doncs realment aquest context va ser fonamental. Comentàvem abans que a Barcelona tenim el monument més gran del món a Cristòfor Colom, en un context que estava convençut d'aquesta catalanitat, almenys de l'entorn, un monument que a part en el Til Almirall doncs enalteix a Lluís de Sant Àngel, a Fra Boïl, el cosmògraf Jaume Ferrer de Blanes, a Pere Bertran de Margarit, les grans escultures que hi ha. Per tant, el pes que va tenir Barcelona per la sortida i després per l'arribada, perquè, esclar, actualment s'està dient que molts altres, segurament abans que Colom, van conèixer aquestes terres. Però per mi l'aportació de Colom és que va anar, va tornar i ho va explicar. I aquesta és la notícia que canvia el món. Un món que a partir d'aleshores es pot circumnavegar, podríem dir. Per tant, jo m'he fixat més en aquests aspectes. Vamos a ver, yo creo que lo de Luis de Santángel hay que verlo en otro contexto. Es decir, los reyes echan mano del contador que tienen más cerca. En ese momento en Granada, cuando se decide, cuando se firman las capitulaciones, Luis de Santángel está en Granada. Luis de Santángel acaba de recoger un dinero para los reyes. Y entonces es lógico que los reyes al primero que tiene dinero le diga, venga, a ti te toca pagar esto. Es decir, yo la elección de Luis de Santángel creo que era evidente. Acababa de recoger el dinero de la cruzada, era el que tenía dinero para pagar. Y Colón vuelve del primer viaje y va a Barcelona porque los reyes están en Barcelona. Ese viaje se organiza en Barcelona y es lo lógico que elijan a alguien que tengan los reyes cerca, de quien tengan confianza, que después se va a llevar fatal con Colón. Boïl se va a llevar mal con Colón, Margarit se va a llevar mal con Colón. Son gente, y es lo lógico que elijan catalanes. Es decir, ellos están allí, echan mano de lo que tienen en el momento del viaje, se organiza muy deprisa, desde abril hasta septiembre que sale, ¿no? Y además los reyes no se fían de Colón. Y le tienen que poner a alguien que le controle. Els reis tenen molta pressa que Colom torni i els expliqui la carta de la reina Isabel. Lo más deprisa que pudieres, ¿no? Sí, porque era tramposillo, tardaba en decir las cosas. Hi havia els espies portuguesos que estaven a la Guait també vigilant, no? Sí, home, claro. I això s'ha de tenir molt present pel context. Claro, hombre, y había que ir a Roma, había que conseguir una bula, y eso todo se montó desde Barcelona. Y es el momento, además, en el que Colón escribe esa carta a la reina, ¿no? Las llaves de mi voluntad yo se las di en Barcelona. ¿Qué pasó en Barcelona? Clau.
les mateixes butlles alexandrines